estàs? Com estàs? Bé, tu? Bé. He duit 2 estrelletes per fer un poc més mal de Ben dit, ai, perfecte. Per ahir bé. Així serà molt bé per tu. Molt bé. Bé, doncs, si te pareix, començarem. Ai, va. Hola, Perles, benvingudes a un nou programa de Pati de Butaques. Avui, des de la sala Climent Guerau de Bunyola. I moltes gràcies a Joves de Mallorca per la Llengua, per ser convidada, i a l'Ajuntament de Bunyola per cedir-nos aquest espai fantàstic. I és que enguany torna un dels esdeveniments que més ha millorat i on més personalment vaig gaudir de jove, perquè ja no ho soc tant. I sobretot, com escrivia la Clàudia Darder fa poc, la Campallengo és el lloc de les primeres vegades. El 2012 va ser el darrer Campallengo i enguany torna a ser Pobla dies 6 i 7 de maig, amb més força que mai. Xabela Vargas diu que una sempre torna als vells llocs on va estimar la vida. I no puc estar més agraïda a Joves de Mallorca per la Llengua de fer-nos aquest regal, donar-nos l'oportunitat de tornar a un dels llocs on més intensament vàrem estimar, cantar, ballar, cridar, riure i plorar, la Campallengo. El que dèiem, gràcies a Joves per convidar-me i donar-me tot el suport que he necessitat per fer aquest pati. La veritat que és un gustàs fer feina amb un equip tan compromès que confia en el que fas i que a més te deixa bastanta llibertat, per no dir completa, per fer i desfer. Com podeu suposar, aquest programa me fa especial il·lusió, no només pel convidat que ara presentaré, si és que necessito que el presenti, sinó també per fet de donar espai a iniciatives locals i que tenen lloc a la part forana, que aposten per descentralitzar una mica l'activitat cultural de ciutat, en aquest cas fent-ho a Pobla. De fet, Pati de Butaques també és possible gràcies al suport de Can Lliro, un altre epicentre musical de llevant mallorquí, on dia 27 de maig podreu gaudir d'un concert també molt especial amb el nou projecte de Marc Mas, integrant de Vilo, que ara s'atreveix amb alguna cosa més personal en banda. També tocaran allà Vera Fauna, un grup sevillà de referència que vendran directes a Manacor per fer-vos gaudir en les seves cançons i, com no, per acabar el vespre hi haurà DJ. Podeu comprar les entrades en el link de l'Instagram de Can Lliro. I res, moltes gràcies per ser aquí, gràcies a l'Ajuntament de Bunyola, gràcies a en Pere Plomer, que mos grava el programa, gràcies a la gent que us ho escoltau des de que vostra, gràcies al convidat que tinc aquí de vora i queda't fins al final que esteu com advert, això és el Pati de Butaques, i jo soc la Júlia Mèrida, i avui, a l'hora jo, tinc ni més ni manco que en Pau de Bon, vocalista d'Antònia Font. Vaig estar pensant mil maneres més originals de presentar, però crec que has de fer justícia i deia vocalista d'Antònia Font. Hola, Pau, com estàs? Està perfecte, molt bé. I vosaltres? Bé, estem bé. Molt contenta que estiguis aquí i sobretot contenta de saber que podré gaudir del vostre darrer concert a Mallorca d'enguany amb aquesta gira, perquè de la Campallengo de dia 6 de maig serà el darrer que feu aquí, no? De moment. Sí, és el darrer que feim amb aquest format. Vull dir, està clar que aquest gran format du moltíssima feina i van empatar aquests 2 anys i després d'aquests 2 anys no sé què passarà, per tant, i aquesta gira amb aquest format està ja tancada, per tant sí que podem dir que Antònia Font enguany és el darrer concert que fem, en gran format. Jo crec que fa especial il·lusió per moltes de les persones que hi anirem, que coincideixen els 2 retorns, no? Els retorns, perquè érem a Manacor el 2012, on també crec, si no record malament, va tocar Antònia Font, serà un concert ben nostàlgic. A banda de supostes condicions vitals de cadascun de vosaltres, que segurament sí, hi ha hagut alguns altres canvis substancials de Antònia Font d'aquella Campallengo, on és que veurem per maig a la Pobla enguany? Bueno, sí, Antònia Font ha canviat, evidentment. Ha canviat perquè hem estat aturant molt de temps i el fet de tornar, diguéssim que ha suposat un retorn molt diferent a en els objectius que teníem en aquell moment, no? Clar, tu toques, tens un grup, vas fent, cada vols més, no? Vas conquerint territori, cada disco intentes superar i ve més gent i bé, no? És una carrera de fons, no? Ara aquest retorn, tota aquesta pressió mediàtica i no vull dir que hi hagi competència, però sí que aquesta pressió
bueno, de fer-ho bé, de cada vegada arribar més en fora, d'agradar bé, de que el disc entri bé, de que el directe entri bé. Tot això mos ho ha llevat un poc perquè realment no tenim... tenim uns altres objectius. L'objectiu era per fer un disc, perquè volíem tornar, si tornàvem, volíem tornar amb material nou, però per gaudir-ho, no? Per gaudir-ho i sortís com sortís. Si venien 2.000 persones està beníssim i si en venien 20.000 doncs també està beníssim. N'hem vengut 20.000. Jo crec que vos heu fet a prop de 5.000. I sí, superbé. Estàvem encantats de ja hagi anat tan bé, no? Però bé, diguéssim que no teníem... L'objectiu era un altre i la manera de començar aquesta nova etapa era diferent. Clar, perquè un concert, diguem, un show té molts elements que el condicionen, no? Jo crec que una mateixa música, per exemple, pot tenir diferents funcions segons qui l'escolta, on s'escolta i quan s'escolta. Per això hi ha tants concerts iguals, però diferents. Què creus o què diries que farà especial aquest concert de la Camp Llengua dia 6 de maig? Bueno, hi ha una sèrie de factors que el fan molt especial. Un d'ells la que van de dir, és el darrer concert a Mallorca de format. Un altre és que torna a la Camp Llengua. Ja ha coincidit, una feliç coincidència entre nosaltres també hem tornat, no? Que Antoni Font sempre ha estat lligat a la Camp Llengua de qualsevol manera. Ja des del principi, no sé, hem estat bastant presents i sempre ens hem sentit molt a gust i molt ben acollits i ens ho hem passat bé, molt bé, a la Camp Llengua. Per tant, aquesta feliç coincidència de retorn ens fa especial il·lusió, no? I crec que la gent espera que també ho rebi d'aquesta manera, no? I a part d'això, doncs mira, han passat... Nosaltres ens prenem aquest concert de la Pobla com una segona part d'aquesta gira que fem, no? A Palma se pot dir que van tancar una primera part, ara han passat 3 mesos i en aquests 3 mesos, mira, hem vist com ha anat, és un format que no havíem fet mai, per tant, en aquests 3 mesos hem tingut temps i hem fet molta feina hem quedat molt sovint i estem quedant molt sovint, no només per seguir assajant, sinó per polir les 4 cosetes que veiem que se podrien millorar, no? Tant a nivell de tocat, a nivell d'arranjaments, com de so, com de... Tot el que veiem que se podia millorar ho estan treballant, no? Per tant, aquest de la Pobla és el primer concert després de treballar, no? Ja ho veurem com surt. Ara estaran totes atentes, no? A veure aquests detallets. Bueno, és exactament igual. Són coses que no són a simple vista, són coses més de so, i moltes coses és més a nivell particular nostre, que ens sentíem més a gust a l'hora d'oferir aquest concert. No? I a més crec que el públic també serà diferent, vull dir, sobretot pues, que el vàrem poder veure a banda saturada com pues que no, el fet que sigui un retorn jo crec que sempre ho fa especial i no és un concert més. Jo personalment crec que és una mica com amb una relació, jo ho he vist com amb un vincle afectiu, a vegades me passa això amb Antònia Font, mai sé quan podria ser la darrera vegada. Per tant, només per si un cas, que tothom vengui a Pobla. Jo visc una mica amb angústia estones, I aprofitant que xerrant de la Camp Llengua, me feia ganes, en general, també tractar una mica el tema d'anar a un concert com aquest, no? Un festival més o manco gran, fins i tot en una zona d'acampada, on hi ha música, però també tot un seguit d'activitats i propostes. Aquí vaig a fer un poc la meva explicació de cada programa, així fem així intel·lectual, i és que els festivals contemporanis, si mos parlem una mica així, podríem dir que tenen el seu punt de partida a Woodstock, en el 69, i sona molt lluny, però és que el canvi ja està fort. En els anys 70 i 80 diríem que els festivals eren llocs on s'ajuntaven oients del mateix tipus de música, més o manco, no? Festivals per heavies, per hippies, per punk, per pop, i el canvi principal que ha marcat que avui en dia cada vegada siguin més diversos o que el manco, el ventall sigui més ampli, jo crec que és principalment la monetització i el rendiment econòmic, no? Que hi ha darrere les promotores, les marques, i cada vegada podem parlar manco de gèneres musicals també i més d'influències, de referències
moodboards, el que li vulguis dir. Llegia un article a la revista Times l'altre dia on deia que avui en dia el capital simbòlic és molt més valuós a vegades que les coses físiques que ens poden comprar. Però també les experiències, no?, cada vegada estan més valorades. I ara tenir un vídeo d'Antònia Font a primera fila és quasi més valuós que tal vegada comprar el disc físic, no?, tenir l'edició deluxe del vostre disc. Ara mateix, per exemple, encara que sigui jove, jo també ho he vist d'una altra manera, no?, des d'una altra perspectiva, i me segueix fent il·lusió veure els meus grups preferits amb les amigues, trobar-me amb tothom de redol, xafardejant, anar per amunt i per avall, però ja ni de broma, per exemple, a Camparia, que m'haurien de pregar, crec. També el tema musical, fins i tot el visc una mica més calmat, no importa la primera línia, a la campa llengua hi serem, però bé, no sé com vius tu, com a públic, anar a un concert. També t'hauria de demanar aquesta part, no?, perquè sempre coneixem una mica més teva part, diguem, de performativa. Com a públic t'agraden més els formats petits, si a un festival així de gran també estàs a gust? Jo som una persona molt discreta. Tinc un handicap, és quan vaig a un concert per aquí, tinc el handicap de que hi ha gent que me coneix i això me fa empatitir molt. És un handicap, se'n va bé molt. Perquè no m'agrada, o sigui, no m'agrada mai ser conegut, és una conseqüència de cantar amb un grup, però és una cosa que jo no m'he sentit mai a gust, no? Que un concert, quan vaig per allí, un concert, a lo millor, te diré més, si és el teu grup de pop, te podem coincidir a qualque escenari, no? Que el públic més o menys el mateix el nostre, tens aquest punt de... Ja. I no de cap de lleudir com crec que ho diria si no fos... Si fossis anònim, no? Sí. No estàs allà... Intento no m'afecti, però és inevitable que m'afecti un poll. Altres concerts a fora o ja sé que el públic no me coneix, m'agrada veure-lo d'en fora i lleudir un poc de tot en general. Supos que també és com que sempre n'he viscut molt de dins, aquestes coses de l'ofici, no? Que ho veus d'una altra manera, no? I veus coses diferents, que potser una persona que no coneix l'ofici i no ha estat damunt un escenari, no se li passen per alt, no? Jo suposo que li passa a tots els músics, quan efecte professional, no? Una mica. Sí. Quan veiem un directe sempre, ostres això, ostres aquest, ara tenen problemes allí, inconscientment sempre... I mai acabes de llevar-te això de damunt i mirar, és una llàstima, jo me fa ràbia. De fet, hi ha concerts o espectacles que he llevat i he dit això t'està de xorrades i disfruta-lo jo. No pots aturar, no? Aquell llum, que no sé què... Estàs pensant en baixar i tal, perquè són coses que damunt un escenari nosaltres ens fan patir, no? No només dolentes, també de bones, ostres, mira quin loop han posat aquí, mira quin arranjament han fet, mira quin m'he posat d'escena més guapa, no? Però bé, en general som un tio bastant pausat, m'agrada veure-ho d'en fora i jo diré, no sols estar a primera fila. Això era el que volia. I una pregunta ràpida referent a això, ja sé que és una pregunta una mica difícil o tal vegada òbvia de la resposta, però entre fer música en directe o anar a veure música en directe, quines són les dues coses que gaudeixes? Ja sé que les gaudeixes diferents, però tal vegada és que més emoció te provoca. És molt diferent, no se pot comparar, això és com veure una cervesa o veure una aigua, no té... No té això. Tot i que sigui el mateix ambient, són sensacions tan diferents, és a dir, damunt un escenari, quasi me fessis triar, jo te diria damunt un escenari, perquè m'agrada l'escenari, m'agrada aquesta sensació de l'escenari i m'agrada aquest moment de directe i... Clar, són unes sensacions que si ho penses bé, molt poca gent que les poden viure i això jo ho valoro molt, no? Ho valoro molt i ho gaudeix molt, no? Ara, llevat d'això que t'he dit de formació professional, també m'agrada anar a veure espectacles, clar que m'agrada. Sí, també és molt diferent, molt diferent. I com deia abans, la Campa Llengua fa especial il·lusió pel fet d'oferir una alternativa a ciutat.
per lo que fan els concerts i a festivals, no? En els darrers anys han sorgit algunes altres iniciatives així, com també els estimadíssims de la Movo Fest. Creus que a Mallorca és important, diguem, oferir espais més enllà de Palma, no? Reivindicar una mica la feina en els pobles, des de més els marges, per així dir-ho, que apostin per tant grups locals, però també internacionals tal vegada, no? Oferir espais diferents i descentralitzar l'activitat una mica. Sí, clar, tot el que sigui. Fer cultura ja és positiu. Si a més està descentralitzat d'una zona com és la capital, doncs, positiu també. Ja sé que tu t'encanta anar a Palma. Evidentment, ja m'encanta anar a Palma. I no, això és superpositiu i, a més, el que està passant avui en dia a Mallorca a part de ser positiu, és molt guapo. Festivals com el Movo Fest o la Llampallenc o aquestes iniciatives, a més són iniciatives independents, de gent jove, de gent amb moltes ganes que se nota, a més, amb molta il·lusió, amb molt bona feina i a més surten conegudes, tenen un resultat espectacular. És molt xulo que la gent jove tingui aquesta iniciativa i que els hi surti tan bé, no? Jo te diré que, no sé, potser m'equivoc, però tens la sensació que fa un parell d'anys això no existia. No, sí, jo crec que no és una sensació. Els joves, no sé, no s'atrevien, o no tenien les mateixes eines, o no hi havia aquesta moguda musical, o no hi havia tant de blues per fer-ho, locals, no ho sé. Però tens la sensació que fa 15 anys això era com complicat, no? Si és un gran festival, sí, però aquestes iniciatives locals i que funcionessin tan bé i que mollissin tanta gent, tens la sensació que era més complicat i és un goig veure que funcionen. Sí. Sí, com sigui, veniu a la Campallenc, com dèiem, amb l'Antònia Font, dia 6. Aquests dies, abans de fer l'entrevista al programa, he estat fent una mica de recerca. Te podria explicar què has estat fent aquests anys, quan no estaves amb Antònia Font, què has fet amb el teu germà, què has fet després de 10 anys, però no ho farem. Simplement, sempre m'ha fet molta gràcia la manera com vaig viure el dia que va sortir aquell panell a Barcelona d'Alegria. I res, te volia explicar una mica perquè m'ho feia com a gràcia. Bé, explicaries. Ara soc jo que explico, saps? L'entrevista. Bé, fatal, periodista de pacotilla. Mira, amb això i amb moltes coses d'Antònia Font mos passa que se viuen les coses molt diferents a cada un. Per tant, mos interessa escoltar versions. Versions de la tornada. En sèrio? És que resulta que jo, és a dir, bé, jo a tu ja te coneixia perquè vaig fer pràctiques de profe en el meu institut quan jo era alumna. No fotis, te vaig fer... A la classe de debò, però no la meva. I bé, jo te coneixia, ja m'entens. Havia dit pas passadissa, no? Que haguessin xerrat. Però a part, l'any que vareu tornar, jo tenia entrades per aquell festival on vareu tornar fa temps, des de feia temps. I just aquell any jo soc professora i feia feina amb l'Antònia Font. Ella, herself. I bé, havia viscut en la seva neboda de Barcelona i això vull dir que mig coneixíem, no? I resulta que jo els divendres, a segona hora, sempre tenia un buit amb ella, en Antònia. Sempre fèiem els cafès juntes i no sé què. I tot l'any, havíem com xerrat una mica d'Antònia Font per damunt, a principi de curs, no sé què. I ella sabia que jo tenia entrades per al festival i tal. I clar, va sortir com s'anunci els dijous a la baixa, els divendres de matí, no me'n record. Però era aquell buit en què jo no veia en Antònia que no era més a feina. I me'n recordo que després, quan ho vaig veure, els divendres, a segona hora, vaig baixar corrent sols en el bar i ja la veia, mentre jo arribava ja la veia a carrer. I em diu, què? I jo, està ben callat tot el dia. I em diu, no, m'ho estava llengua tantes vegades quan xerràvem, no sé què. Ostres, va ser difícil, no? Ja, ella m'ho ha dit, va ser difícil també. Clar. Va ser molt difícil perquè començava a sentir-se tirs, hi havia xafardets. Va ser més clar. Tot això, com te pots imaginar, no te sé distents, no? Però mesos enrere ja se començava, ja ho sabíem, no? I va ser difícil aturar perquè molta gent que m'ho demanava i tal, i periodistes i tal, i sentit, què dius? Res, estàs fatal, això està enterrat, no? Perquè també dius moltes entrevistes, dius que per tu estàs totalment mort, no? Mort i enterrat. Mort, ressuscitat. Estava, abans d'això estava, però
però si Gervara llevaven un espai de temps que vàrem haver d'aguantar cara de pòquer tot estem. Joder, m'has costat moltíssim a mi veure aquesta cara de pòquer. I me pareix curiós, ara que xerraven de l'Antònia Font, com sempre vos demanen la mateixa pregunta que a mi me pareix una mica misògina, que si qualcú de vosaltres bastant vella mai, no? Per exemple, mai vos demanen si entre vosaltres vos heu enrotllat mai, saps? Vull dir que me pareix super misògin i com un poc masclista que sempre vos demanin aquesta pregunta. La gent tenim tendència a saber tot, de tot. I crec que abans de sortir nosaltres hi havia un grup, que no sé si era Zambusto o un d'aquests, que tenia una cançó d'una professora seva, de no sé quina història. I a partir d'allí se van formar una sèrie d'històries després que mordem Antònia Font, totalment inventades, però clar, una d'elles era aquesta, que havia estat colta nostra, una altra era una professora nostra, una altra era una vinada d'assaig que mos tirava, de l'hora del gel d'assaig que mos tirava pedres, per exemple, en Renou. Ara m'he imaginat l'Antoni tirant-nos pedres, és una imatge preciosa. Vàrem assajar molt a llum major, igual era ella, i mos van tirar coses, potser era ella, no ho sé, però sí que, són històries que surten i que... I que menys si m'entén altres, en el principi, ja m'ho anava bé, me refereix. Vam dir, nosaltres mos parlem Antònia Font i s'ha llevat, i quan mos demanen direm, Antònia Font, avui tenim una comunió, no puc venir. Això era un poc... És un poc et sabroma, no? I després, clar, tampoc t'imagines que tinguis aquest seguiment de gent, que tot d'una que hagi de fer entrevistes, ja has d'explicar coses, tampoc... Clar, que te demanen aquestes preguntes insistents sobre què passa amb ella, saps? Sí. I és un poc... A nosaltres encara mos fa gràcia, perquè encara mos demanen perquè tenim aquest nom. I dius, joder, tio, si ets quins polis no li van demanar perquè se van per la policia. I és un puto nom, que jo, no sé, la policia... Sí, és una mica més problemàtic. Raro, no? Però, no sé. Sí. No sé, encara m'ho demanen, però bé. Crec que xerrant del retorn, no? Va ser especial, perquè el que deia per tu també, com puc comprovar, però per jo sobretot i per totes nosaltres, jo crec que Antònia Font és de mort internet, no? I tu sempre dius també, com us he fet una recerca exhaustiva, sempre dius, segons t'encantes, que el vareu haver com no és normal, no? El vareu haver de seure i xerrar molt bé les condicions de la tornada i que les vostres vides havien canviat, però m'he fixat en una cosa molt guapa que trobo, que és que deies que si tornàveu era per oferir l'espectacle, de moment, a la màxima quantitat de gent possible, també, no? Que també una part de trobar aquest format va ser per dir que és format de grans concerts, per així dir-ho, no? De fer pocs concerts, però amb molta gent, amb la que vengués, però vaja, amb la previsió de molta gent. Crec que això és molt guapo, no? Pensar que voleu oferir com l'espectacle i tota la tornada i fer gaudir el màxim de persones, no? Segurament els shows de, per exemple, teatre, que fèieu abans, no? Deuen ser manco desgastants i aquests espectacles són molt exigents físicament. Te volia demanar si te prepares de qualque manera específica tant vocalment com físicament per els concerts, si aguantes i ets un jabato? No, bueno, sí que me preparo perquè tinc un genoll molt fotut i he de fer justipiris perquè m'aguanti 2 hores i pico amb un escenari. Hi ha molt d'exercicis d'engelentiment i cremes i... A nivell vocal, en Joan Miquel sempre diu que jo tinc unes cordes vocals privilegiades i que per això no me desgasta, no? Jo els he de tenir fortes, no t'ho sé dir. No me cansa excessivament. Està clar que la gent ha d'una hora i mitja cansa, no? Però ho vaig dir en una entrevista, me'n record ara d'això, que me fa passar més pena el genoll que les cordes vocals, no? Que dius, estàs tentant, no? Pots seure en un sofà i fas el concert igual, no? Però jo estic més pensant en els genolls i en les cordes, no? Sempre. No m'ha preocupat mai aguantar 2 hores cantant. No te sé dir... Millor per tu, no? Supos perquè no he tingut mai cap susto i les cordes sempre m'han aguantat bé i
I, de fet, jo era un dels que deia que el concert havia de ser més llarg quan fèiem el repertori i això. Per això ja t'ho dius, no? Però si fem pocs concerts, que sigui un concert llarg i que sense que se faci pesat, però sense que la gent quedi amb moltes ganes. Està bé que la gent quedi amb ganes de tornar-nos a veure, però ja de quedar satisfet, no?, d'un concert gran. I referent a això de que hi ha gent o no, d'arribar més gent o no, que hi ha dues maneres. Una, fer molt de concerts i que la gent vengui en el teatre o en l'espai que tingui més a prop de la seva, o fer gran format en un gran espai que la gent pugui venir tots junts. Nosaltres, tot cada cap de setmana, era inviable. Era inviable, una de les condicions que vam posar pràcticament tots era això, no? Tenim una vida, que tornar muntats l'engranatge d'Antoni Font que teníem en aquell moment era inviable i no... Feines, tenim família, era molt mal de fer. I clar, fer un concert cada mes, però sí que ens ho podríem permetre. I això va dur a que, mira, també m'ho va fer ganes fer un tipus d'espectacle que no havíem fet mai, no? Eren grans formats, amb una gran pantalla darrere, i un espectacle de dilluns ben fet i ben pensat. I això, fer un espectacle que no havíem fet mai, que només podem fer aquesta gira realment, no? Perquè en aquell moment, quan vaig estar, no t'aconseguis fer això. Per tant, van dir, si no ho feim ara, no ho farem mai, això. De poc estàs, ara és el nostre moment, no? I m'ho imaginant que vendrà gent, perquè m'ho van fer seure, que la gent... T'imagines? Estàvem pensant, suposant que vendrà gent, 12.000 persones. No, i deia, és que ara m'ho vol dir, però al principi, sí, la gent deia, no, tant, però és molt mal de fer, moure gent. Per això dic que estan tan contents. Moure gent és molt mal de fer. T'ho dic també per experiència, perquè quan ens ha passat, no veniu mai a Mallorca, no sé, tot estem tallats per allà i no veniu mai a Mallorca. Després vens aquí a Mallorca i dius, hòstia, no som. És que t'anava a dir a Mallorca és especialment difícil, a més, moure la gent. A nosaltres m'ho ha passat. Estar un any sense tallar, tothom queixant-se, i quan vens allí, te'n vas a Lloseta i... Hòstia, i aquí... No sé, posa molta més gent que te'n pots ausentar, no... Això m'ha passat i dic, tanta cosa, per tant, no sé, sí, sabíem que vendria gent, però no sabíem. Sí que és vera que el festival aquí que van començar, que vendrà molta gent, segur que serà un èxit i tal. Nosaltres no ho tenim tan clar com ells. No ho tenim tan clar. Però bé, ha anat bé. Va anar bé, jo estava allà. No en primera fila, però també estic allà. De fet, jo crec que, ara me'n vaig un poc del guió, però que tant en petit format, bé, per exemple, posats els exemples típics, no? Que és quan vareu acabar i quan un dia que vareu tornar, no? Jo eren els dos i em vaig emocionar. Clar, un era perquè bon anàveu, no? I era molta emoció. Jo recordo estar allà amb mon pare, tots dos abraçats, fatal, plorant. I després, quan vareu tornar, jo crec que si no vaig passar a mi concert com molt emocionada, no em vaig passar, saps? Hi havia molta gent, personalment ho he vist com molta emoció. De fet, quan sents el primer riff d'un minut estroboscòpic, a mi t'ajut com a pega com un... És curiós, això. Com una emoció especial, saps? No sé. Però és vera que aquests concerts han estat molt emocionals. Molt, tothom, molta gent m'ha dit, hòstia, vaig bramar tots els concerts. Jo te volia dir, sí, però dic que em vaig a contenir i que vaig parar una part dels concerts. No, i dins, jo me'n recordo mirar la gent i està plorant així, tio. Sí, és que és una cosa que no te sé explicar molt millor que l'he fet. Jo suposo, no sé, això també m'ho han dit i nosaltres... Bueno, són coses que costen, no sé si costen, però sí, costen d'assumir, no? Però sí que Antoni Font és vera, ja ha format part d'un pot de la vida de molta gent. És vera, les lletres d'en Joan Miquel t'evoquen moltes situacions quotidianes que la gent viu, no? O que vivim tots. Que te recorda molt a Mallorca, tot això fa que sigui molt sentimental tot. I també, clar, ho haurà deixat d'una manera repentina i ràpida i... Clar,
Varen deixar com un regust amarg, no? Perquè Sí. varen dir, deixam, fem 3 concerts a Palma i ja està. Imagina per Barcelona, i allà, la mordet, aquí, no veniu a despedir-vos allí, no? Fem allí a Palma i ja està, no? I va ser com molt traumàtic. Ja, va ser una mica de sopetón, no? Per moltes persones. Sí. I la gent, llavors, tenia allò, i això ho han dit, i és vera, nosaltres ens pensàvem en 2 anys la llevaria, les llanes d'Antònia Font, ja està, ha estat un grup, ens anirem escoltant i ja està. Però no és vera, 4, 5, 6 anys i encara et rebien moltíssim de missatges. Sí. De tornar, no sé què, ostres, tio, i no va ser la raó principal, però va ser una de les coses, van dir, ostres, joder, hi ha molta gent que realment li fa llanes, no? I després en els concerts se va notar aquest feeling, aquest... Sí, com una cosa visceral, jo ho veig que sí. I el que deies de les lletres, precisament, jo crec que també deies tots en les entrevistes que amb aquest disc nou, no, de Minut Estroboscòpica, volíeu tornar una mica a l'essència, aquestes coses. Jo crec que una part de l'essència, a part de musicalment, no? D'Antònia Font són les lletres, el que deies tu, no? I una cosa particular de les lletres són els personatges d'Antònia Font, no? Cibernauta Joan, Clint Eastwood, l'astronauta Rimador... Jo això crec que tothom, menys mal que en qualque moment fa una referència a la vida diària a algun d'aquests personatges. Tu li tens especial carinyo a algun d'aquests... Ostres, n'hi ha tants. No. És que n'hi ha molts, eh? Sí, n'hi ha molts. N'hi ha molts. No sé, si te n'he de dir algun, li tenc... Sí, carinyo. Li tenc gesta especial a la cançó aquesta del far de les Salines, aquest home jubilat que se'n va en la bicicleta, s'ho tenen darrere, i treballar, i no s'ho vol dir jubilar, però l'han jubilat, però encara aquí la clau del far i va de mallat i entra, i tota aquesta història tan, no sé, molt entranyable. Entranyable seria la paraula. Sí, entranyable, sí. I res, i una altra cosa important són les frases que me l'han marcat, el que dèiem per sempre. I una de les cançons que sempre vos demanen, que a totes les entrevistes també vos demanen, i que jo crec que sempre vos diuen dir que me toqueu en el concert, és una que diu una cosa que potser te sonarà, que arriba un dia que la vida és un teatre, que se diu felicitat. La meva pregunta però era, Pau, arriba un dia que la vida és un teatre que se diu felicitat? O és una cosa que va i ve, que a vegades arriba, que a vegades se'n va i que després torna? Bueno, la felicitat jo crec que és molt... sé com ho he de dir? La felicitat jo crec que sempre és. Has de saber moure les tecles per trobar-la, no? Però feliços jo crec que ho som tots en certa mesura. La creixement humana és molt complicada, no? I moltes vegades no ens deixa veure aquesta felicitat que tenim tots i que la tenim de dins. Per tant, és una de les coses, quan van entrar l'alegria, Alegria és un disc que té un títol alegre, però el disc és trist. I quan feien la promoció, en Joan Millà sempre deia, hòstia, alegria i tristesa, en el final, és el mateix, amb una intensitat diferent, no? És el mateix sentiment, però llavors allà, si estàs baix, estàs trist, i si aquesta emoció està alta, estàs alegre, no? Per tant, aquest barem de pujar-baixar, cada un l'ha de treballar, no? Per tant, jo crec que l'alegria crec que sempre és, hem de trobar la manera i les tecles de que tothom la pugui viure bé, no? I és difícil, jo dic això i... Mos apuntam, prenem apunts del que diuen. Una teoria molt guapa, sobre l'alegria. Però sí, ser feliç i ser alegre... Jo som un tio molt optimista, sempre ho he estat, i intent fugir dels problemes de la Puig. Bé. I sí, me va bé, de moment. I un poc per això, no? Vull dir, intentar relativitzar tot el que te passa i
i augmentar i gaudir a tope de tot el bo que te passa, no? Exactament. Si al final la vida és això. I ara me queden ja només dues preguntetes, si vols, si te pareix. I és que, clar, per molta gent i sobretot, diguem, en el discurs públic que hi ha sobre vosaltres, sobretot, totes tenen l'etiqueta que rebeu, són moltes, però una d'elles és referents. És un pes, una mica, rebre aquesta etiqueta? Ho vius com un pes, com una cosa bona? No és un pes perquè nosaltres no m'ho trobem mai com a referents. I si ho som, és per una trajectòria molt treballada i molt currada. Nosaltres hem pitjat moltíssima pedra, molta, però. Això la gent no en té de ser conscient, però nosaltres vam pitjar molta pedra a Mallorca i quan aquí ja no podíem tocar més, vam anar a Catalunya i a Catalunya vam començar de zero. O sigui, anar a una festa major, a un camp de futbol amb 20 persones davant, després d'aquí verbena, ple de gent i un jolgorio, i te'n vas allà i tornes a començar de zero, hem pitjat moltíssima pedra. Però Antoni Font sempre ha tingut clar que han fet el que hem volgut i hem estat segurs del que fèiem. Jo te pot anar bé o no, però segurs m'ho refereix que estàs segur que això que fas és el que vols fer, t'agrada i és portable a qualsevol lloc del món sense cap tipus de problema. Tant de lletra, tant de música, és igual. Com de format, és igual. És tan vàlid com qualsevol altra cosa que se fa. Qualsevol cosa artística. I aquesta manera d'anar pel món, o aquesta seguretat de fer i de mostrar el que tu fas, crec que és un poc el que els altres grups han interioritzat. Hi havia molta por abans. Hi havia molta por. Tot la moguda del rock català al final va fer un poc de respecte. No, però és que no, és que... és que a mi... Jo això m'ho han dit mil vegades. És que a mi no me gusta el rock en català. Què és el rock en català, no? Què és el rock en català? Tu no t'agrada Sopa de Cabra, o no t'agrada Antònia Font, o no t'agrada el que sigui, però rock en català... Jo penso que l'etiqueta rock català ho empleen com un gènere musical. I això va fer molt de mal, perquè al final... I és vera que van sortir molt de... Diguéssim que hi havia grups que, entre cometes, copiaven un poquet el format d'aquests grups referents de denominar rock en català i això és un poc que nosaltres ens van desvincular totalment. I era difícil, jo ho entenc, perquè tens un format, estàs vivint una època i estàs jove, comences a tocar i te surt allò, no? Però llevar-te aquesta etiqueta damunt i dir, no, jo m'és igual el que li dieu. Tu has de rock en català, pues fer rock en català, però és el que jo faig, és el que vull fer, no? No perquè un altre grup ho ha fet i jo diguéssim, faig el mateix, o intenti fer el mateix, no? I això, les noves fornades, crec que han viscut aquesta llibertat de creació i aquestes ganes aquesta seguretat d'exportar una cosa feta, pot agradar més o menys, per això jo faig. Estic segur que a mi m'agrada, no? I que, on veus o no on veus, però això, m'anar a Madrid, doncs m'anar a Madrid, i això la gent fa Antoni Font, i s'ha llevat, m'anar a Bilbao, doncs m'anar a Bilbao, això la gent fa Antoni Font, a Bèlgica, vam anar, això és el que feim, no? I això, tant a grups que ho van veure com la gent, nosaltres hem tocat a la península bastant i tothom ho ha viscut bé. No han tingut una barrera, que és la que la por que teníem en aquell moment, que teníem molt de grups, hòstia, no, no, però no perquè la gent que te veu, si tu te veus segur del que fas, com vens,
Si tu estàs allà i, no sé si m'entendran, és que no sé si m'entendeix, és que no... la gent diu, aquest tio. No, tio, no anem allà, segur que ho fem i anem a Sevilla i... Pues mira, Antoni Font fa això i gràcies, som un grup de Mallorca que pues gentem així, s'ha llevat i la gent això per això li arriba, no? Li arriba aquesta seguretat i aquesta manera de fer i al final jo crec que és el que fa que un espectador se cregui la llavor. No? Exactament. Ho has explicat molt bé. Jo ja m'enrotllo. No, m'agrada moltíssim això com ho acabes de dir, però crec que també has fet una anàlisi bastant concreta d'aquestes noves fornades que deies tu, no? Que tenen la seguretat de tirar-se a la piscina i de dir, me'n vaig a no sé on i faig això i soc aquesta persona i faig això i això és el meu producte i jo m'ho crec i estic segura del que faig. Jo, els grups que veig, no estic gent fitxata, vull dir, estic segur que no he escoltat moltíssim de grups d'esquerra, però la que he escoltat i les referències que tu dius que diuen Antoni Font, crec que és això el que els ha servit. Estàs segur del que fas? Sí. I fer-ho on sigui, sabent que allò és un producte artístic. Amb una guitarreta i tal... Sí, i què? I què? O sigui, una guitarreta, i no és un gran... No, jo faig això. T'agrada, guai. No t'agrada, doncs igual. Hi ha altres grups que fan més renau, no? Ja està. No. Però això és el que jo faig i és el que m'ha sortit a mi i estic segur que això és el que vull fer. Per tant, a partir d'allí... I per acabar, si t'apareix, jo crec que no te vull demanar, de fet no m'ho respongui, no t'ho estic demanant, només t'estic dient que no te vull demanar sobre si seguireu, sobre si hi haurà una altra cosa o no, perquè tenim com aquesta ànsia, no? Ens costa centrar-nos en el moment que estem vivint ara. Per tant, volia, per acabar el programa, demanar-te com vius, o com viviu Antoni Font, aquest moment d'ara, que més o menys quan hem estat xerrant, però si haguéssim de resumir-ho una mica, el moment present d'Antoni Font, abril-maig del 2023. Mira, me l'està passant una cosa tan guapa i tan, no sé, tan xula, tan agradable, que estan molt contents, estan molt feliços. És que no ho podíem pintar millor, ja t'he dit. Si hagués anat a la meitat de bé estarien contents. Ho dic en sèrio, vull dir, no. Perquè l'objectiu era passar gust i estan passant un gust, per tant, a partir d'aquí el que pugui passar, igual que nosaltres estem un poc igual, vull dir, està clar que seria molt fàcil seguir, entre cometes, perquè fàcil no ho és. Però sí, després d'aquests 2 anys, ostres, per aquí estimar ja el temps, no? Però hi ha altres factors que també influeixen. Van empatar 2 anys, és veritat que són pocs concerts, però tampoc no sembla de moltíssima feina. I aquesta feina ha dut un temps, ha dut molt de temps de preparació, d'assajos, d'estar fora de casa i... No sé què t'he de dir. Vendrem a la Campa Llengua, de moment. Venim a la Campa Llengua. Dia 6 de maig. Sí, jo crec que igual que nosaltres hem de viure el moment present, que és per nosaltres espectacular i crec que per la gent també ho gaudint d'aquesta manera, per tant, no m'hi oblidaré i després ja veurem què passa. Exactament, i arribem al final del programa. Pau, moltíssimes gràcies i moltíssimes gràcies a Joves de Mallorca per la Llengua, que ha fet això possible, i a l'Ajuntament de Bunyola per cedir-nos l'espai, i moltes gràcies a tu, persona que després escoltaràs aquest programa per Spotify. Res, tenim el gomet verd com sempre si heu arribat fins aquí i recordam una vegada més que si no us voleu perdre el darrer concert d'Antoni Font a Mallorca, de moment, podeu comprar les entrades per la Campa Llengua de la Pobla dia 6 i també dia 7 de maig. Res, jo soc la Júlia Mèrida i me podeu trobar a Instagram i a Twitter com @JuliaMeritac, amb una C final. I moltíssimes gràcies per escoltar-nos, ens sentim aviat. Gràcies.